soc Elias i soc de Castelló. Vinc ací a participar en el projecte d'Espai Vivències. Elias, quan decidires pegar el primer pas? Pues el primer pas el vaig pegar quan tenia 19 anys, estava a punt de ser festero i recordo que ma mare volia comprar-me el vestit, no? Òbviament no era un tratge d'home, sinó era un tratge de dona. I ahir va ser quan va començar el meu primer conflicte i va ser quan li vaig dir tal, que no vull este vestit. I ma mare va començar a preguntar-me fins que al final li vaig dir mira, mama, que el que passa és això, que sóc un xic trans. Com definiries la teua infantesa? La meva infància, dura, molt dura, perquè només jo tindré, no sé, 4 o 5 anys, jo ja vaig començar a rebre bullying pel fet del físic, no? La societat s'espera que tu tingues unes característiques marcades, si estàs molt gordo perquè estàs molt gordo, si estàs molt flac perquè estàs molt flac. I a partir d'ahir sempre he tingut complex en el meu cos. La gent, a part d'això, també se clavava molt en mi per la meva sexualitat. Al socialitzar de 9 anys com a dona, en aquest entonces jo me definia com a lesbiana. I recordo que la gent inclús van arribar a fer-me fotos en la meva parella i la van enviar per tot el poble. I jo crec que això és prou dur, vivir-ho als 14-15 anys. I a partir d'ahir me vaig fer més fort que mai, òbviament, i vaig seguir lluitant fins ací. El tema de la identitat t'ho plantejares a curt plaç? No, la identitat és algo que, als 3 anys les persones desenvolupem la identitat i hi ha persones que als 3 anys ja saben dir-te la identitat quina és, hi ha persones que als 20 i hi ha persones que als 80. Jo, personalment, vaig estar plantejant-me la identitat 5 anys abans de donar el pas. Quan tenia 15 anys, jo em plantejava molt el fet de si realment estava a gust en la meva identitat o el problema el tenia en el cos per lo que he dit abans de la infància, que se clavaven en mi per estar gordo. Fins que 5 anys després em vaig adonar que, perquè vaig fer un procés de perdre pes, i quan ja estava flac continua faltant-me alguna cosa, i va ser quan me vaig adonar que realment no tenia res a veure el cos el que me passava, sinó que era la identitat el que me faltava. En quin punt d'aquest llarg procés et trobes ara? Al dia d'avui, d'ací 2 mesos faig un any en hormones, en testosterona, estic operat del pit i crec que no vaig a realitzar-me ninguna operació més perquè estic prou a gust en el meu cos. Al fi i al cap, la gent se pensa molt que les persones trans estem super desagust en el nostre cos o estem desagust, estem en el cos equivocat, la gent diu molt esto. I la veritat que les persones trans l'únic que fem és adaptar-nos a la societat, perquè si no ens adaptem, com li expliques tu a una persona que eres un xic tinguem pit? És impossible. Com li ho digueres a la teva família? En la meva família és de ment molt oberta, i res, jo recorde estar molt nerviós perquè als meus companys de classe i les meves companyes els vaig dir que era un xic trans i que volia que me tractaren com a Elias. I una companya meva de classe em va dir Elias, li ho has de dir a la teva família perquè no ho aguantes més. I me va dir que enviara un WhatsApp a ma mare dient-li ara quan arribi a casa hem de parlar, per a que no poguera eixir d'aquesta situació. I quan li vaig enviar el WhatsApp, ma mare em va dir però què has fet? I dic no he fet res, mama. I en aquest moment vaig arribar a casa i ma mare em fa què ha passat? I jo ja estava super nerviós perquè, clar, tenia que dir-li-ho. I jo estava un poc callat perquè no sabia com gestionar-me, i ma mare em va dir no me digues res més, jo ja sé que eres un xic. I jo em vaig quedar super loco, perquè dic què? I que ma mare em va dir que ella va ser la que me va parir, entonces ella és la que me coneix més que ningú. I res, i el meu pare me feia cosa, dir-li a mon pare que era un xic trans, i mon pare aquesta mateixa nit se me va acostar i me va dir
Com vols que te diga? Àngel, i jo no, Àngel no. Me va dir, és que has triat un nom que no m'agrada, tal, però s'ho van agarrar superbé. I com es ho comentares als teus amics i amigues? Pues, els meus amics i les meves amigues, jo estic molt orgullós d'ells i d'elles, no? La majoria dels meus amics i les meves amigues formen la bandera LGTB, no? És gent pues, bisexual, gay, etc. No? També tenim amics heterosexuals, no? Però apoyen molt el col·lectiu. Per tant, se me fa molt fàcil perquè el meu entorn és bastant segur, no? Recordo en una festa dels pobles de Castelló dir-li als meus amics, bufat, que m'estic plantejant la identitat, sóc un xic, i els meus amics plorant i abraçant-me, i jo... I res, ja quan va ser 100% el pas, quan el vaig pegar, els meus amics i les meves amigues me van apoyar un muntó. Has patit alguna agressió al donar el pas com a xic trans? A veure, jo he sofrit més antes de donar el pas com a xic trans que després, perquè antes de donar-lo, no, per el tema de lo que havia comentat antes, fotos o que m'insultaren o per l'orientació sexual, no? Una vegada he donat el pas com a xic trans, sí que és de veres que no he sofrit coses grans, però com xicotetes coses que te fan dir quanta transfòbia tenim i no ens donem compte, no? El fet de que potser estigui en el gimnasio, no? I jo en aquest moment no estava operat i jo portava el monyo curt, bueno, l'estereotipo era el de xic, no? Acceptat en la societat. I que alguna persona me tractara en femení, no? Pel fet de veure'm que tenia mamelles. Pues això també són coses que fan mal, no? També, agressió com a tal, l'única que vaig rebre va ser fa poc, no? Crec que va ser esta setmana. Jo me dedico a fer tallers i en un taller hi va una personeta, no? Que tindria 12 anys, no? Que és un poc locura esto, i vas començar a dir-me maricón de merda per portar les ungles pintades, no? Ja veus tu. I després d'això, quan vaig començar a explicar lo de les persones trans, de què se trata o en què consisteix les persones trans, esta persona em va dir que jo no hauria d'existir, no? Que les persones trans donem asco i tot esto, no? I vaig sofrir la meva primera agressió, no? Farà poquet. I és entonces quan me dono compte que la societat encara queda molt, no? Per avançar. Si li pogueres demanar alguna cosa a la societat, què seria? El que li demanaria a la societat és que s'informara. Vull dir, la gent, quan no coneix una cosa, el primer que fa és rebutjar-la. Jo no conec esto, ho rebutge i no m'informe. I per culpa de no informar-se, tracten a les persones trans o a les persones del col·lectiu LGTB, no? com si foren sers d'un altre món, no? Quan realment l'únic que demanem les persones del col·lectiu és que ens escolten i que ens entenguen i que ens respecten, no? I sols demanaria això, que s'informaren antes de parlar. Què opines de la transfòbia? Pues, la transfòbia, la gent està molt equivocada, no? Realment, la societat d'avui en dia és molt transfoba. La gent se pensa que ser transfobo sols és pegar-li a una persona pel fet de ser trans. I això és el màxim, però darrere hi ha més coses, no? Opine que les persones d'avui en dia, les persones trans, sofrim transfòbia en el llenguatge quan diguem «Ai, no, aquesta persona antes era una xica», o «Ai, és que jo no estaria en una persona trans perquè té sorpresa entre les cames», o «Ai, és que tu has vist que se li nota que és trans?» Vull dir, ens pensem que la transfòbia és pegar a una persona trans i no ens estem revisant tot el llenguatge que tenim darrere, no? Jo penso que el que m'agradaria que la societat canviara és la forma no sols de pensar, però sobretot el llenguatge que tenim. Crec que per a que una persona se senta segura, sempre se sent segura en el llenguatge. I si no utilitzem un bon llenguatge, mai anem a estar inclosos en la societat, les persones trans, a més de tot el col·lectiu LGTB.
I moltes gràcies a la Regidoria d'Igualtat per convidar-me a participar en aquest espai de vivències en el qual he estat molt a gust.